Soc Núria Montcanut Jordà, tinc 68 anys, estic diagnosticada del síndrome de Birkhoff-Dube des del 2006 i aquesta és la meva història. En 1980, als 5 mesos i mig, tinc un problema a l'embaràs i em diuen que podria ser un còlic nefrític. Als 6 mesos es confirma que és un còlic nefrític, soc hospitalitzada i a l'hospital se me fa tractament amb antibiòtic. El 18 de febrer del 81 neix el meu fill ja està bé, i jo, me diuen, després de 4 o 5 dies, em fan les proves i em diuen que possiblement la pedra que ells creien que era una pedra, en el moment del part l'hauria eliminada. L'any 87 soc ingressada a l'Hospital Trueta, tornen a fer proves i me troben que tinc un quiste en l'ovari, em treuen l'ovari, però mentre jo estava hospitalitzada es van donar compte que ja estaven més les lesions de la cara, aquests foliculomes que tinc a la cara, es van començar a veure. I em van dir si jo donava consentiment que em vingués a veure un dermatòleg. Vaig dir que sí, que endavant. Aquest dermatòleg em va venir a visitar i em va dir, és que jo crec que aquestes lesions no les he vistes, però amb els meus estudis sembla que jo crec que podrien ser foliculomes. I en aquells moments la paraula foliculomes no sabia gaire què podia ser. L'any 91 em fan un ecodoble i me diagnostiquen al desembre del 91 em diuen que tinc un tumor renal de cèl·lules clares, soc intervinguda, nefrectomia total i llavors vaig continuar amb revisions, sobretot fins als 5 anys. L'any 2005, que vàrem continuar amb aquest estudi, va arribar el doctor Brunet al Departament de Consell Genètic i el doctor Llistoselles li va explicar tot aquest meu cas. I va ser quan es van començar a fer les proves. Prèviament es havia enviat ja una mostra a Madrid, però no es havia acabat de deduir. Va ser el doctor Brunet que va començar d'entrevistar-me a mi i va dir que féssim revisió a tots els familiars. Després de diagnosticar-me el Birkhoff-Dube, el 2005-2006, va ser quan vàrem fer una vigilància més intensa i es va detectar que a l'altre ronyó començava un petit quiste, però ja sospitós, que sempre ells ens han dit sospitós. També se me venia fent una vigilància intensiva de les tiroides, vaig començar amb un petit nòdul i el 2015, i sempre relacionat amb els dubtes del Birkhoff-Dube, que si estan lligades a altres malalties i els nòduls van créixer, es va fer extirpació total de la tiroides. Ara actualment estic fent una vigilància molt més intensiva. Al ronyó dret tinc un quiste de tamany 31-32, amb un contingut hemorràgic que ja fa que en aquests moments ha augmentat de tamany, ha passat de 10 ha passat a 18, i el tamany també ha augmentat uns 7-8 mil·límetres en 3 o 4 mesos.